Nosaltres ja no tenim por, per molt que ens amenacin. Perquè nosaltres sabem, com canta l'Andreu Valor, que la covardia és un acte prohibit per tots aquells que han après a estimar. I nosaltres avui diem que escoltin els despatxos de Madrid, que escoltin els despatxos de Brussel·les, perquè nosaltres, des d'aquest racó de la Mediterrània, nosaltres els diem que els països catalans serem la tomba de la troika. Visca la terra! La nostra tasca als ajuntaments no passa només per advertir que no ens dedicarem a la gestió de les institucions desballestades que ens hem trobat, sinó que anirem més enllà. Cercarem la contradicció i la posarem sobre la taula. No només a la nostra taula de despatx o d'una sala de plens, que també, sinó que situarem aquesta taula al bell mig del carrer amb els veïns i veïnes i on col·lectivament decidirem i construirem el nostre futur, lluny d'imposicions i d'opressions, en plena llibertat i sobirania. Independència, però, davant d'aquest estat amb caràcter autoritari, però també independència davant l'Europa fortalesa. Independència per construir una república que treballi per la construcció nacional dels països catalans, per una societat social i ambientalment justa, que acabi amb aquest capitalisme que genera misèria i que s'enfronti amb el patriarcat, garantint la plena sobirania del poble català, des de baix cap a l'esquerra i des de l'esquerra cap a la llibertat. Nosaltres fem nostra la veu del noi del sucre, com fem nostra la veu de Maria Mercè Marçal, filla d'Ivars d'Urgell, a la comarca del Pla d'Urgell. La CUP com ella és tres voltes rebel. És dona, és de classe baixa i per poc temps és de nació oprimida, perquè amb la Maria Mercè Marçal proclamarem la República Catalana. Necessitem superar aquest sistema per poder construir les bases d'una societat justa i igualitària. Cal, doncs, que seguim parlant de feminisme, otorgant-li el protagonisme que mereix. És indispensable que el feminisme esdevingui un pilar fonamental a nivell teòric, però sobretot a nivell de pràctica política. I quan parlem de feminisme, estem parlant de totes aquelles que desafiem l'ofensiva neoconservadora, les que no ens fa por entrar a una església per defensar i reclamar els nostres drets, per deixar clar que nosaltres vivim la sexualitat com ens dona la gana. Los vascos tenemos mucho interés en que tengáis los mejores resultados en estas elecciones, que podáis abrir todavía más, mucho más, las puertas a la libertad y a la independencia. Y os lo digo en plan gorrón, porque por la puerta que vosotras abráis, nosotros pasaremos también de forma más fácil. El 28 de setembre fem república, el 28 de setembre fem net. D'ara en endavant rebel·lem-nos, desobeïm-nos i governem-nos des de l'única perspectiva possible, des de l'única esperança d'un futur diferent, que és la de les classes populars, que és la de totes les perifèries que fan trontollar tots els centres, des de la convicció i l'única certesa que tenim que vosaltres sou els imprescindibles, que el motor és la gent. Seguim i seguirem, dempeus, dempeus i dempeus. Visca el poble i visca la terra! Hi ha espais organitzats, cada vegada més hi ha gent més conscient i disposada a posar el seu cos per a canviar-ho tot. Cada vegada més la gent és conscient que no construirem una vida digna per a les classes populars si no ho fem construint la independència, el socialisme i el feminisme als països catalans. Visca la terra! El 2012 érem el cavall de Troia de les classes populars dins el Parlament. El 27 de setembre serem Esparta dempeus, tot un poble en moviment. Que aquestes eleccions no van de governs autonòmics, que no van de càrrecs, que no va de gestionar la misèria i les engrunes. Que aquestes eleccions van de fundar una república solidària, lliure i justa a Catalunya, al sud d'Europa. Sí, senyor! Saben que nosaltres hem crescut carregats de memòria per construir uns països catalans lliures, socialistes, feministes,
que hem vingut a desafiar el règim, a desobeir la por, a reconstruir l'esperança, que nosaltres som els de no passaran, que nosaltres som els que creiem que cal anar-hi, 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 que nosaltres som les de amb el somriure la revolta, que nosaltres som les que creiem que si no es pot ballar no és la nostra revolució. Som les de la conquesta del pa. Som les netes de les bruixes que no van poder cremar. El dia 27 triarem entre ser borbònics o republicans, entre estar amb la gent que bombardeja i enderroca cases a tot el món o la gent que obre les seves portes de les seves cases per acollir les refugiades de tot el món. Triarem entre els bancs i les persones. Triarem entre el precariat i el treball digne. Triarem entre ser feministes i ser feministes, perquè aquí no hi ha tria possible. Triarem entre ser desobedients o ser vençuts. El dia 27 fundarem la República Catalana, feminista, popular, digna i treballadora. El dia 27 votarem, el 28 tindrem la victòria, el 29 als carrers desobeirem a defendre la República guanyada en aquests dies. Visca la terra, visca la República Catalana.